dos àmbits pel que fa a l'Hispano-Igualadina. Un, els continus problemes de capacitat dels autobusos. Això no ha sigut un fet passatger de l'inici de curs, sinó que s'està mantenint en diumenges inclosos, que hi ha gent que es queda a terra i no pot pujar a l'autobús i per tant no poden fer el viatge o han d'agafar un autobús més tard, amb els problemes, la inquietud que això genera tant als usuaris i usuàries com també als conductors, que són els que han de donar la cara per la companyia davant de la gent. Continuem reclamant, i ho tornem a dir aquí al ple, avui que es parla de transport públic, que cal solucionar aquest tema, cal que la Hispano-Igualadina garanteixi la capacitat dels autobusos totes les hores del dia per fer un bon servei. I d'altra banda, aprofitem per preguntar al senyor alcalde si ho podem fer en aquest format, però creiem que cal una pregunta i esperem que una resposta. Vam llegir el compromís fa 2 mesos que vostè va obtenir de la directora general de Transports per augmentar el servei dels busos express, els busos directes, perquè tothom ens entengui, al Nadal i a l'agost. Voldríem saber si aquest Nadal això es podrà implementar ja i si no és així seguim demanant i l'acompanyarem on calgui també per fer la reclamació de manera conjunta perquè és un tema de ciutat que aquest Nadal hi puguin haver ja autobusos directes i que no passi com cada any que s'eliminen els autobusos directes i moltes altres freqüències i els autobusos pateixen una sobresaturació encara més del que és habitual i és un fet absolutament greu i que resta competitivitat al transport públic que necessitem sí o sí a la nostra ciutat per anar fins a Barcelona i per tornar.